Com a alcalde i com a veí d'Albalat, continuar manifestant que per al poble d'Albalat va ser un orgull que el passat 23 d'abril tinguérem així la 38a trobada de centres valencià en la Ribera, i així com ho manifestarem a tots els coordinadors de la trobada, per part de l'Ajuntament anem a continuar en tots els actes que n'hi ha programats al cap de l'any i continuar donant les gràcies a tot el poble d'Albalat i sobretot a tots aquells que han fet possible aquesta trobada que haurà sigut en el poble d'Albalat. El taller de fang o d'argila que està a punt de començar d'ací uns minutets pertany al projecte Punt de Trobada, que és un projecte que desenvolupem en totes les trobades, la qual és una convocatòria als centres educatius, a les AMPEs, als claustres, a la gent, als professionals que treballen el món de l'educació en els centres educatius de la nostra comarca, i en aquest projecte, que es diu, com acaba de dir, Punt de Trobada, el que fem és proposar un tema que és un tema sobre alguna problemàtica o algun repte que està assumint l'actual sistema educatiu valencià. En l'actualitat sabem que l'educació és un pilar fonamental de la construcció de la societat i, per tant, de la construcció també de valors. Este taller, el taller d'argila o de fang, el que vol és tornar als orígens, és a dir, proposa el treball dels sentits, l'observació, l'experimentació i l'aprenentatge cooperatiu. Per a nosaltres, defensar un model d'educació, defensar un model d'aprenentatge està vinculat molt estretament amb el valencià, que és la llengua, la nostra llengua, i per tant, a través de l'aprenentatge és la que se manifesta en tots els aspectes, no només curriculars, sinó també vivencials d'aquest model educatiu. Per tant, enguany, sobretot, baixem als nivells educatius més baixos, els primers a educació infantil, al primer cicle de primària, per a proposar-los que d'alguna manera recuperen aquesta educació vivencial a través del treball, a través de l'experimentació amb l'argila o el fang. Hola, jo soc Cèlia, formo part de la Junta de Descobrint Junts i hem pensat que era molt interessant organitzar aquesta trobada. Pensem que és necessari tindre més trobades de mestres de l'escola pública per oferir moments de reflexió conjunta. Aleshores, aquest taller que hem organitzat avui parteix de la matèria del fang i anem a reflexionar juntes sobre les seues possibilitats per a prendre més consciència de les propietats matèriques d'aquesta matèria per a després organitzar contextos dins de les nostres aules.